Una escala i tot. Que us molesten? Una pregunta, que us molesten? Bona nit. Bona nit, que us molesten? No me grabes, tío. Una escala i Però tot, jo aneu. estic preguntant, que us molesten? No me grabes. Que us molesten? Estan los clavos. No m'agrada. Però el No clau, estic gravant a el clau no Da la passa vuelta, res. da la Hay vuelta. unos clavos así de largo. No passa res. Ah, no passa res. No, No? no t'estic gravant Ja a t'ho tu. dic jo que no passa res. Clavos, L'únic que- clavos és la multa que et foten. Vale. Agafa mal costat bo, Ah, déjalo que grabe. Tant de bo no hagi de passar a la teva família que estan passant les famílies aquestes, eh? Tant de bo els teus fills no t'hagin de veure mai a la presó. A mi per què? Per matar un fill de puta? Vaig a la presó, no m'amagaré. No Però m'aniré a qui ha matat Brussel·les. un fill de puta? Qui ha matat algú? Estan aquí per votar. Mira quina matrícula portes? Perquè el que acabes de dir... I a matar el fill de puta, qui m'ho has dit? Per mi? A 97, 67... La matrícula no la gravis, La matrícula no la gravis, La matrícula no. La matrícula no. El móvil. La matrícula no. El móvil. El móvil. El móvil.